quan era molt més jove, a Can Ruti, jo, bueno, doncs, començava, no, a tenir els meus projectes i tal, em van convidar a ser membre d'un comitè. Hi havia un cap de servei en allà, que formava part habitualment del comitè científic de l'institut, i em va dir, tu que estàs aquí per a complir la quota? I clar, jo en aquell moment em vaig quedar molt tallada, perquè era més jove, bueno, no tens tanta... No? Clar, jo em vaig quedar que li hagués dit quatre coses, evidentment no vaig fer-ho. Ara, avui en dia, potser li hagués contestat, no? Penso que s'ha de lluitar, no? Perquè en els comitès, en els tribunals, doncs hi hagi sempre... Potser a mi la paritat no m'ha agradat mai aquesta paraula ni aquest concepte, perquè sembla com que la gent sembla que està imposat, allà... No? Com sí, que sembla com... Has de fer una quota i no val tant el teu mèrit sinó el teu sexe. Exacte, no? Exacte. Jo no soc tant de... O sigui, a mi la paraula paritat o el concepte no m'agrada, però sí que penso que ha d'haver un equilibri. I en el nostre àmbit l'ha d'haver. Jo crec que estem en una època de canvi, no? Continuem veient taules d'experts on probablement majoritàriament hi ha homes, però en algunes abans era 100% homes i comencen a haver-hi dones, i cada vegada més per al recanvi, no?, d'edat que estàvem comentant, és probable que cada vegada veiem més dones, no per complir una quota, no?, sinó perquè realment hi som allà i estem fent feina. I de fet també s'ha fet un esforç des de les societats mèdiques, no? La pròpia Societat Europea d'Oncologia ha creat aquest any 2019, passat, ha creat un grup de dones en oncologia, una mica per visibilitzar totes aquelles dones que ara mateix ja són líders i expertes en els seus propis camps i per a fer com una mica d'embranzida i donar més força i més veu al grup de dones investigadores que estan dintre de la Societat Europea d'Oncologia. Jo crec que això és una notícia que té una contrapartida dolenta, perquè el fet de que haguem de crear aquests grups vol dir que encara no hi ha prou visibilitat, però alhora és bona, perquè donar aquesta visibilitat posa els referents al seu lloc perquè les generacions futures, independentment del fet de ser home o dona, puguis arribar a aquesta situació. Veig que normalment som com més inclusives, més empàtiques, sí. Ens preocupem més per l'estat, i a part de pel projecte en si, no? Com per l'estat de l'equip i sencer més això, i companys que tinc que són nois em diuen, ai, per què et preocupes tant per això? Escolta, aquí venim a treballar. O... I sí. Jo no sé què li deia l'altre dia a una amiga com parlant, i deia, és que jo em sento bé com a jugadora d'equip, saps? I molts homes són més individualistes. Hi ha uns certs rols que estem, crec, intentant trencar, no? El rol de manar on sempre manaven els homes, i de la manera de manar clàssica, que potser no és que sigui dels homes, però com que sempre havien sigut homes, doncs totes aquestes coses jo crec que van canviant. Sí que crec que potser ens costa més arribar a tenir, per exemple, un complement de coordinació, un cap de servei, un cap de departament... I també, o ens ho triguen més a donar, perquè potser nosaltres, i això ve amb el caràcter que en general, jo no crec que no siguem ambicioses, que a vegades dius que les dones no són ambicioses, sinó que tenim una ambició diferent, no? Com si diguéssim, i ells, a nivell global, potser són més ambiciosos a nivell econòmic i de seguida toquen la porta de recursos humans demanant un augment de sou. I una miqueta és el que crec que, com a cultura, una cosa que hem de canviar és a tenir una autoestima i una autoconfiança més gran en general, sí. I les noies en particular, no? De fer-nos, de no tenir vergonyes o sentir-nos culpables o molts mites que tenim i dir, que ens hem de fer sentir més i valorar. Jo crec que nosaltres treballem en una institució que és exemplar en aquest sentit, en què tasques que clàssicament s'han assumit per homes i per dones, doncs evidentment hi ha cabuda per tothom, no? Si té la formació i l'aptitud per fer-ho. I com abans comentàvem, no? Nosaltres com a metgesses ens hem trobat moltes vegades amb que pel simple fet de dir que treballes en un hospital t'atorguen el rol d'infermeria. Infermeria hi ha cada vegada més homes dintre del rol d'infermeria, igual que hi ha cada vegada més dones en el rol de metgesses. No? Tenim aquesta visió preestablerta, no? Perquè l'anècdota també és estar a la consulta o estar en una guàrdia, sabeu que sempre anem acompanyats, no? amb personal en formació, siguin residents o siguin estudiants, i automàticament, si hi ha un noi al costat, és molt probable que es dirigeixin al resident de primer any com a doctor i a nosaltres i a tu com a infermera d'una altra manera. Sí.
Llavors, jo crec que tot això són models que aniran canviant perquè la societat ara és més sensible amb això. L'efecte Matilda, no? Que ara està tan a la premsa, no? Que surt aquests dies de reconeixement de les dones, no? De tantes dones que han fet tant o més que un home i han quedat en segon pla i no han rebut ni el Premi Nobel, ni el reconeixement econòmic ni científic que es mereixien. I llavors sí que hem de ser una mica reivindicatives entre totes i fer lobby per dir, bueno, si hi ha igualtat un home que una dona, intentem convidar també aquesta dona, no? Perquè si no és l'efecte Mateo que estan llegint avui, que hi havia l'efecte Matilda i l'efecte Mateo, que no sé si el coneixeu, no. Que és aquest, resumiria com el refrany aquest del dinero va el dinero, pues el prestigio va el prestigio. Què vol dir? Que si el doctor XI tal, té un prestigi supergran, sempre l'inviten aquí, sempre estan allà, encara que la doctora XX del seu costat sàpiga igual o més, com que ell és el que ha sigut convidat, sentit i tot això, si han de publicar la mateixa publicació, la mateixa ciència, a ell li publicaran una revista de gran impact factor i a ella molt més baix perquè no la coneixen tant. Si sempre convides homes, quins referents tindran? Homes. Clar, no, està clar. I quan vagin a referenciar els seus papers, quan pensin en algú, en algun col·laborador, quan pensin, pensaran en un home. Sí, ho hem de revertir, clar, això, està clar, perquè... Jo crec que tenim feina, o sigui, i que les dones, sobretot aquí, tenim un paper que hem de ser molt, molt proactives amb això. M'he trobat en algun moment en què es dona per suposat que hi haurà una maternitat, que no tindràs interès en fer unes determinades coses, i jo crec que aquestes són, no? Com deia abans, les barreres que hem de trencar, no? Donar per suposat que pel fet de ser noia hi ha una sèrie de coses que no hi ha interès o que no es podran fer o que no es voldran fer, que és tan respectable voler-les fer com no voler-les fer, però tothom ha de tenir les mateixes oportunitats. Dintre de la vida de qualsevol dona, encaixar la maternitat és un moment força delicat, no? És com que s'han d'alinear els planetes per a dir... Ara estic preparada per a ser mare. En el cas de ser una dona investigadora o una doctora, probablement és difícil perquè ve associat a que fem una carrera molt llarga, són 6 anys de carrera, després fas l'especialitat i quan realment comences a treballar amb el teu camp, que t'agrada, tens moltes ganes de fer moltes coses i penses que potser mai és un bon moment per a parar durant tot l'embaràs, més el que significa una baixa. I en aquest sentit sí que crec que potser el tenir noves lleis que equiparen els homes amb les dones i les baixes paternals i maternals, en el fons ajudarà en un futur, a que potser no ho atrasem tant. Sobretot em va afectar pel fet de que a mi m'hagués agradat marxar fora a fer un postdoc i no ho vaig fer perquè vaig tenir 2 criatures molt seguides i ja no m'ho vaig plantejar. M'hagués enriquit més, no?, a nivell professional, m'hagués donat altres eines per després progressar en la meva professió, i és l'espinita que em va quedar. Jo volia ser mare i no volia ser mare molt gran, ho tenia clar, ho tenia bastant clar. El que sí que és veritat és que conec molts casos de moltes noies, no?, que sí que, bueno, que estan retrasant molt la maternitat pel fet d'acabar la tesi, poder marxar fora. Són salaris, en el nostre món els salaris no són gaire elevats, el qual forma una família, doncs, és complicat, depèn del que es dediqui la teva parella. I, per tant, penso que en aquest cas, en general, sí que la maternitat afecta a la carrera científica de moltes dones. I moltes dones acaben deixant la ciència perquè són mares. Tantes coses que tens a sobre i la nostra idea de la majoria de les dones de ser superwomans, no? Que podem fer-ho tot, que podem atendre els nostres pares, els nostres fills, els nostres companys, el nostre grup, doncs arriba un moment que quan els nens són petits és molt difícil de portar. Però sí que s'hauria de reinventar la manera de treballar perquè no ens sentíssim, no?, amb el deure de ser superwomans, que és una de les coses que jo sempre dic, és que no podem arribar a tot. No. Igual hem d'aprendre a autoexigir-nos menys, a valorar-nos més i a tenir més clar que hi ha coses que s'han de repartir. Perquè els ho devem, no?, a les nostres besàvies, a les nostres àvies, perquè jo crec que moltes d'elles no van tenir les oportunitats que nosaltres hem tingut i que abans de nosaltres poder arribar aquí on estem, hi va haver moltes dones que ho van passar molt malament, que van lluitar molt, i jo crec que per elles hem de continuar reivindicant aquests dies, i sobretot perquè en un futur
a mi m'agradaria que no hi hagués cap nena que pensés que no pot fer el que ella vulgui pel fet d'haver nascut nena.